Soñé un verano que se hiciera eterno, desde el momento en que vi tu mirada. Hola a tots els xiquets de tercer, com esteu? Bueno, llavors, els que parleu en ells ja us havia dit que vos anava a portar un nou repte, ¿vale? L'anterior va ser de cuina, esta anem a ballar un poquet, ¿vale? A veure, jo vaig a fer un ballet. Si voleu, podeu copiar-lo, i si no, podeu fer un altre, ¿vale? Però la condició és que té que eixir algú de la família, a part de vosaltres, ¿vale? Pot eixir la mare, pot eixir el gat, pot eixir el gos. Algú té que eixir, a part de vosaltres. Us pareix, eh? Anem allà, vinga. Libera con la papaya. No digáis nada, no se entendería. ¡Se la banana! Bueno, este ha sigut el ball que vos he preparat, ¿vale? Si voleu el podeu repetir, és facilet, és facilet. Vos passaré la cançó també, i si no podeu fer un altre ball, ¿vale? Vinga, adeu, espero veure els vostres balls. Nuestro castigo, fingir que somos amigos. Y cuando no haya testigos, mi vida entera te daré. Cuando nadie ve.